Soc un enamorat, com molts de vostès, de les nostres tradicions. Fa uns dies a València va tindre lloc la festivitat de Sant Bul, en l'antiquíssim barri de la Cerdà. Diuen que la festa, una de les festes més antigues de València. I si altres anys hem tingut l'oportunitat de veure la processó per el carrer de Governador Viejo, de la Mar, d'Iturbi, enguany vam estar en el moment entranyable, solemne, emotiu per als veïns del barri de la Baixada del Sant. I ahir, Omaira López. El barri de la Cerdà de València celebra les seues festes en honor a Sant Bul, unes festes que són les més antigues de la ciutat de València. Després de tot el cap de setmana ple d'actes, avui toca baixar la imatge de Sant Bul del seu altar per tal de que torne a la seva casa. Y a mí me encanta molt esta nit en este concert, así en esta plaza, y después ixa baixada del Sant, i acompanyar a les dones, perquè avui és l'únic dia en què les dones són les portadores de la imatge i de més. De veres, és una nit molt, molt, molt entranyable. És l'únic dia de l'any que les dones porten l'alma. Sí, es el único día, ya que de normal los hombres son los que lo llevan. Pero esta noche es nuestra y es muy especial y lo vamos a llevar todas con mucha ilusión. I ahir la festa grossa, en la missa major, la professó que va vindre precedida per el nostre arsobispe de València. Ana, un honor per a tu. Muchísimo honor, encantados de poder estar representando a Cristo de Sant Bul y nada, pasándolo fenomenal. La imagen de Sant Bul tiene su propio capilla que no es en Santo Tomás. Lo que ocurre es que están ahora en obras en su capilla y por ese motivo se guarda en Santo Tomás temporalmente. Per a vostè és un plaer que Sant Bul estiga ahí estos días. Claro que sí, es una alegría, claro. Es un gozo y aparte que todos los feligreses pueden disfrutar de contemplar la imagen del Cristo de Sant Bul y pueden venerarlo. Este es un plaer encargarse de que Sant Bul estiga siempre perfecto. Mucho, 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 mucho. Toda la gente, además es que lo ven conforme sale tan almidonado y tan arreglado y tan todo, que es una cosa ya por demás. Les festes de Sant Bul 2010 ja han arribat a la fi, unes festes que es caracteritzen per l'estima i devoció de tot el barri al seu benvolgut Crist.